Una vintena d'interns del Centre Penitenciari de Ponent participen al taller Escacs com a eina de reinserció social. Es tracta d'una activitat que busca proporcionar un espai de distracció i d'evasió als participants. De fet, 7 d'aquests interns participen al Campionat Provincial d'Escacs que s'organitza a Lleida. Aquest taller s'ha presentat en la primera edició de la Fira Execució Penal Activa't, que ha inaugurat aquest dimecres la consellera de Justícia, Esther Capella. Des de l'any 2008, el Centre Penitenciari de Ponent dona classes d'escacs als interns, de la mà del mestre internacional lleidatà Josep Oms. Són uns tallers que realitzen un cop a la setmana i que porten per nom Escacs com a eina de reinserció social. A la presó de Lleida hi participen una vintena d'interns, 7 dels quals estan en la Lliga Provincial d'Escacs. Gràcies a aquesta activitat, els presos aconsegueixen evadir-se de la seva rutina diària. Pues es un medio de recreación, aparte de que está desarrollando algunas actividades, algunas capacidades intelectuales de concentración, de inteligencia, de lógica e inclusive de matemáticas. Te permite evadirte un poco de los problemas diarios, y aquí el centro pues nos proporciona la posibilidad de poder acudir a clases con profesores y con maestros, entendiendo que el ajedrez pues es una actividad sobretot molt integradora. L'objectiu d'aquestes classes és oferir un espai social on puguin anar els interns a passar una estona. Al mateix temps, estan desenvolupant valors com el treball en equip i la competitivitat i potencien també la seva capacitat intel·lectual. A més, es contribueix en la seva reinserció, ja que gràcies a aquesta lliga coneixen a altres persones. Estan aquí, és una mica l'autoestima, la capacitat intel·lectual que és evident que tenen, hi ha molta gent que li agrada, i van millorant, i el ser individual també influeix que tinguin la lliga que juguen el diumenge al matí, que també, clar, es motiven per jugar, i després, un cop ja surten d'aquí, tenen aquesta possible continuïtat i aquí han trobat un hobby. Aquesta és una de les activitats que s'ha presentat en la primera Fira Execució Penal Activa't, que se celebra a Barcelona i que ha inaugurat aquest dimecres la consellera de Justícia, Esther Capella.